Hola, avui us venim a parlar de Girona Ciutat Circular, una estratègia de comunicació que hem fet per la ciutat de Girona, amb l'objectiu de situar-la com una ciutat pionera en la lluita contra el canvi climàtic i situar-la també a nivell de sostenibilitat i descarbonització. Què tal, Aina? Com estàs? Molt bé. No sé Hola. si te'n recordes de com vam començar a pensar aquesta idea de campanya, de com va anar. Sí, jo crec que una de les coses fonamentals d'aquesta campanya va ser com afrontàvem una mica el repte que suposa quan fem un canvi de model, etc. Com la ciutadania acull aquest canvi i crec que va ser molt xulo com pensar aquesta campanya des d'un punt de vista més innovador i com fèiem la campanya com més gran, incloent la ciutat dins d'un marc d'emergència climàtica i què és el que està fent ja la ciutat de Girona per posicionar-se en aquest àmbit. Sí, exacte. De fet, l'encàrrec que ens va fer l'Ajuntament de Girona era no tant el posicionament de ciutat, sinó ajudar-los a fer aquest canvi de model de recollida de residus, passant d'un model de contenidors oberts a la via pública per models d'identificació, diferents models al llarg de la ciutat. Per tant, l'estratègia va consistir en com ho fèiem perquè aquest canvi de model fos efectiu, fos exitós. Com ho vam fer? Doncs amb una campanya paraigua en la qual situàvem Girona com una ciutat capdavantera en la lluita contra el canvi climàtic i fèiem diferents eixos d'actuació dintre els quals hi havia precisament el canvi de model. No sé si te'n recordes dels 5 eixos que vam treballar. Sí, és el que comentàvem, que ells ja treballaven moltes accions dins d'aquest paraigua que diem nosaltres. Llavors vam agafar una mica els que ja treballaven, que eren l'aigua, la mobilitat, el consum responsable, residus i energia. Exacte. Llavors, crec que en aquesta campanya va ser com fonamental també tenir una metodologia clara de treball, i com es va desenvolupar. El que vam treballar va ser com diferents fases per justament això, per aconseguir que la ciutadania captés com tot el missatge complet i no es quedés només en què Girona vol canviar el model, sinó que està fent una acció més, com tots els altres eixos, per ser una ciutat més sostenible. Exacte, i a més reforcem aquest orgull de pertinença de ciutat, que moltes vegades també quan fem campanyes de posicionament també és el que volem, que la gent se senti orgullosa dels passos que fa la seva ciutat envers la sostenibilitat. Aquestes fases que deies, que comentaves. Vam començar per una fase inicial que nosaltres vam autoanomenar una fase de hype, com de misteri, a la qual vam crear un eslògan, vam crear una campanya que s'anomenava Res canvia si res canvia. Sí. Aquesta campanya va donar molt a pensar, vam crear diferents lones que vam penjar arreu de la ciutat, també va sortir a les notícies, i la idea era crear aquest misteri, no donar cap pista, sinó que cadascú s'ho fes seu i reflexionés sobre aquest missatge. Algunes coses que ens podien passar pel cap, de dir res canvia si res canvia. Quan tu fas teu i no firma ningú ni res, doncs tens aquesta capacitat de dir què vol dir? Vale, m'imagino, doncs si jo vull tenir una vida més saludable, doncs quins canvis puc fer? Doncs segurament deixar d'anar amb ascensor i pujar per les escales. Són petits canvis, però al final tenen un objectiu final, I és el que buscava una mica que cadascú pogués fer-se seu el missatge. Sí, justament el que estaves dient va ser quan vam desvelar tota aquesta fase de hype, que va ser la fase de presentació de la campanya en si, com vam fer aquests petits canvis i com ajudar la ciutadania a veure aquests petits canvis com a línia més sostenible que podien fer el seu dia a dia i que podien anar implementant. I això ho vam aplicar en diferents materials. Exacte. Abans d'això vam fer la presentació institucional, amb el suport des de l'alcalde, els regidors, etc., en la qual vam ja desvetllar el misteri, també vam aparèixer a premsa explicant el per què, i a partir d'aquí és el que tu comentaves, de dir, doncs ja ho baixem i expliquem diferents accions concretes que s'han de canviar això per això, si vols, ajudar la ciutat a liderar aquesta lluita contra el canvi climàtic. De fet, algun d'aquests exemples que comentàvem eren, per exemple, canviar la moto per la bici, una acció molt directa, molt clara, que a més estàs fomentant la mobilitat sostenible. Qui més hi havia, per exemple? Canviar el banyar-se per dutxar-se, que és aquest estalvi d'aigua, o canviar els productes importats pels productes d'aquí. De proximitat, exacte. Tota la campanya es va basar, a més, a nivell gràfic, crec que té molta potència a nivell gràfic, tant la imatge de Res canvia si res canvia, que us comentava que era simplement aquest text amb uns colors però ja bastant pensats i predeterminats, i després ja quan baixàvem tant la presentació de Girona Ciutat Circular com els diferents missatges de canvi. Girona Ciutat Circular, si te'n recordes, és com aquesta doble C, Girona Ciutat i la G inicial, Girona Ciutat Circular,
tot molt circular, a més amb una fletxa que ens indica que anem cap endavant, que és un pas per anar cap endavant, per fomentar doncs, un futur millor, no? I a més, doncs, tot el seguit d'icones que es basava a aquests canvis. Un element molt característic que segurament la ciutadania potser no se n'ha donat compte, però que nosaltres hem pensat fins al mil·límetre, doncs totes aquestes accions prèvies al canvi tenen components més quadrats, unes formes més quadrades, etc. Quan ja hem fet el canvi, per tant estem fent la transició cap a la circularitat, tots els elements de les icones ja són en forma circular, amb els relleus acabats en forma rodona, per tant, són diferents, que ens agrada jugar, no? També a nivell gràfic, doncs diferents elements que ens ajuden a reforçar aquest missatge. Sí. I una de les accions que jo també recordo amb molt de carinyo, perquè va ser algo també com superinnovador, van ser com els vídeos que vam poder gravar, perquè justament el que buscàvem és que aquesta campanya posicionés a Girona com un referent. Llavors el que vam fer va ser buscar diferents referents, persones referents dins la ciutat de Girona. A més, molt diferents entre ells, no? Per aconseguir arribar a tots els públics. Sí, i que representessin cadascun dels eixos, també segons què era el seu estil de vida, no? I, per exemple, una de les persones que vam fer va ser la Laia Palau, del bàsquet Girona, l'Uni Girona, que ella està acostumada a moure's en bicicleta a Girona i que justament deia això, que ella veu Girona com una ciutat perfecta per moure's en bicicleta i animava tota la ciutadania a fer aquest canvi, no? Exacte. També, no sé si també hi havia el Coco. Coco és un influencer molt conegut que ens va ajudar amb l'eix de residus, precisament. També molt ben pensat a nivell estratègic que tingués aquest perfil fos el representant d'aquest eix, perquè és veritat que a vegades el públic més jove, aquest tipus de ciutadania, és el que a vegades tenen més reticències a l'hora de separar correctament els residus, etc. Per tant, una persona escollida també de manera estratègica i que ens donava un missatge molt clar de que no costa res separar de forma correcta els residus. Me'n recordo les gravacions, trobar-nos a gent jove allò corrent, Coco, per tant vam aconseguir arribar també en aquest tipus de població. Sí. I també hi havia la Montserrat Fontaner, que també és... superentranyable. Sí, i al final també és un públic totalment diferent al que parlàvem ara d'en Coco, no? I a més que són referents que ho tenen molt integrat, no? Tot el que estan defensant ho tenen integrat, perquè la Montserrat precisament ens explicava tot el tema dels productes, etc. Només va fer falta veure la resposta que ens van donar quan els vam proposar aquesta col·laboració, que estaven encantats de... Que hi creuen, sí. Exacte. Molt bé. Molt bé, i jo crec que també un fet diferencial d'aquesta campanya ha sigut l'acollida que ha tingut. Crec que ho hem sentit a tot arreu, ostres, mireu quina campanya més xula, i dèiem... Això realment és el que bé ho hem fet, no? Perquè allò que comentes amb amics, mireu, hem vist aquesta campanya que ha sortit, n'hem sentit a parlar, va generar un debat inclús a la ràdio, a altres municipis que estem treballant, que ens diuen ostres, és que ens agrada molt aquesta campanya, a veure si la podeu agafar d'exemple nosaltres. Ostres, és que precisament l'hem fet nosaltres, no? És veritat que això estem molt orgulloses d'aquesta campanya i doncs, esperem que tingui molt recorregut, però de moment el que està fet és molt xulo. I a més estem molt contentes també perquè l'Ajuntament, el propi Departament de Comunicació se l'ha fet seva i la segueix treballant més enllà de la idea inicial nostra de com la vam dissenyar nosaltres, no? Exacte, i era una mica l'estratègia inicial, no? De dir, ostres, ja estan fent coses que podem crear una marca que simplement incorpori un element més, que és el tema de la recollida amb sistemes d'identificació, i a part d'això, ells puguin seguir treballant tot això sota una mateixa marca i que la gent ho reconegui i vegi que realment Girona aposta per això, no? I les seves xarxes socials, la seva web, etc., ja veureu que agafa aquesta forma, aquests colors... Fan servir la gràfica, doncs, al final de Girona Ciutat Circular i ens permet totes aquelles actuacions que comuniquen o que es comuniquen des de l'Ajuntament englobar-les dins d'aquest paraigües de Girona Ciutat Circular que tan orgulloses n'estem. Doncs res, gràcies, Aina. Gràcies a tu, Irina. Fins la propera. Adéu.